Ya te tienes que acostumbrar. ¿O? Pues ya me las arreglaré. Ese de ahí, el de la mala ley, ese es Frank. Ustedes se preguntarán qué es lo que te que no le permite apañarse de esas de ellas solas. Bueno, es, eso es lo que dio la persona que está al teléfono. ¿Han sentido alguna vez la frase tens més mala llet que un cotxe? Pues relación. Sí, es cotxe. Y en este caso es complís fins al punt final de la frase. Ara, això vol dir que tots els cursos tinguin mala llet. Però continuem amb l'història, no van ser més. Que sí, que necessite un xicot de presto. És que necessite fer la meva vida. Sí, ja està tot mirat. Ja saps. És que és el pis perfecte. Té tots els accessos bé, bona zona, i además és més para prop del treball. Saps? Crec que m'he enamorat de la xicona del Zorro. Té una veu preciosa. Com? Que no me marxa per les ràbies? Bo, pues lo que t'anava dient. Que necessito un poc de pasta. És que entre això i lo que jo guanyi serà suficient. Si es fixen bé, és el pare d'un temps Steve Wonder, o Ray Charles. I no, no és negre. No, ni tampoc tot el piano. I sí, les ulleres de sol no són per gust. És cert. Ell és un dels amics en què Frank viu. I com ho hauran pogut comprovar, és molt enamoradís. Però com que necessites un poc de diners? Sí, però no em van dir res. Home, què? Que tens que pagar? Nena, no les vius. Però si no pareu de pagar. T'he dit, ni me ganem, que ni de xiren no t'entenc. Que no pareu de pagar. No entenc com no vols saltar ja. Anda, no t'empades. Tinc ja morat. En men, que canta un gai, ens d'anar tot solucionat. Esta parella de tortolets són Carles i la seva novia Ana. Haurà notat que Carles parla d'una manera peculiar. La causa és la sorpresa. Sí, és el que faltava per a completar la colla. Un cotxe, un cebo i un sol. La veritat és que formen un grup un tant especial. Com especiales també les seues ganes de viure i de fluir fins l'últim moment. La seua valentia a l'hora d'enfrontar-se als gusts contra la vida els ha dut a votar-se els gusts i continuar... Però, tio! Ja estàs atrevegant. Votar els murs. Lo que podies és votar-te l'explicació. Sempre ni ese rotllo de narrador que portes. Que sempre és Shakespeare. No tens de mai, però molt pocs diners. Bé, tota pedra fa paret. Pues si lo que heu enveixat són diners ràpids, per què no toco música al locatet? Els músics del carrer arreglen el joc i, a més, Pau toca la guitarra. Clar, és de veres. Pau toca la guitarra de tota la vida. Pau, i tu, de demà, no toca la guitarra. I un, dos, tres. Què serà, què serà, què serà, què serà de mi vida, què serà? Si sé mucho, no sé nada, ya mañana se sabrá. Thank you.